Aquesta és la tercera i última part sobre gèneres xinesos. Anem amb el Xuanhuan. Aquest és el més complicat. Es tradueix com fantasies il·limitades. I entra pràcticament de tot. És un gènere més modern que barreja moltes coses i he vist moltes definicions diferents. Sovint es distingeixen el Shenxia del Xuanhuan per matisos. El truc més fàcil per saber quan és una cosa o una altra és que si apareixen elements de l'època moderna o influències occidentals, 99% segur que estem parlant d'un Xuanhuan. Encara que sigui en tota la resta sigui exactament igual que un Shenxia, si té aquests elements ja estem parlant de Xuanhuan. L'exemple més fàcil que ens agrada aquí molt als mestres del bambú és Love Game in Eastern Fantasy. N'hi ha d'altres, també Guardians of the Dafeng, que és un altre dels grans hits, i que bàsicament, doncs això, com que tenen protagonistes que venen del món actual, no? Que és un isekai, etc, això queda clar que és un Xuanhuan. Però jo us dic que de vegades les fronteres són molt difuses. Hi ha petits extras que fan que de cop allò es converteixi en un Xuanhuan en lloc d'un Shenxia. Qualsevol cas, l'important no és saber diferenciar un gènere de l'altre, sinó gaudir-ne.